Bona nit i benvinguts a l'espai de l'entrevista que reprenem després de tot aquest període electoral en què l'hem tingut una mica aturat. I avui el reprenem amb el que és més actualitat, el reprenem parlant de tot el moviment dels indignats, o un dels noms que se li dona perquè cadascú aquí li posa el nom que li sembla. Però el reprenem parlant del moviment dels indignats i ho fem amb aquest nom perquè aquí concretament a Cardedeu la concentració que s'ha fet fins ara s'ha denominat amb aquest nom i parlem amb Jordi Bonet. Bona nit, Jordi. Hola, bona nit. Aquest Jordi Bonet, parlem amb ell perquè és qui va convocar aquesta concentració d'indignats ara fa una setmana, doncs, aquí a Cardedeu. Parlem primer d'això del nom, Democràcia Real, ja, Moviment dels Indignats. Per què? Per què exacte, com li hem de dir, li hem de denominar d'alguna manera, és important el nom, no és important? Jo crec que l'arrel del moviment dels indignats neix sobretot del llibre de l'Stefan Hessel, un francès que té ara mateix 93 anys i que va participar en la declaració de la ONU dels drets humans, que va lluitar a la resistència en la Segona Guerra Mundial, que és una persona de prestigi que ha fet un manifest que es diu Indigneu-vos, que va ser un gran èxit a França, i que va ser un gran èxit també aquí al Sant Jordi i que a Cardedeu pràcticament es van esgotar els exemples en català i en castellà. I parteix d'aquí, parteix de que el que vol és que hi hagi una mica de revolució, una mica d'indignació. D'indignació en veure els fets que estan succeint, que tothom pràcticament està indignat, perquè el moviment dels indignats, que hi ha a plaça Catalunya, que va venir aquí a Cardedeu o el que sigui, pràcticament segur que tu també estàs indignada per algun fet, quasi tothom està indignat per algun fet, però ens costa una mica sortir. Estem en una... Vivim en una societat que ens costa mobilitzar-nos perquè ja estem massa tips de manifestar-nos per no aconseguir res. Però hem de continuar, perquè no ens queda altra cosa, perquè el moviment dels indignats creu en la democràcia. És un moviment que el que no creu és com s'està fent ara mateix la política. Que la política està lligada de peus i mans dels mercats financers i de l'economia. Abans, el que era la política era la que dominava. O sigui, tu anaves, votaves i aquell polític sabies que faria allò que ha promès. I si no, doncs el derrocaves, li tallaves el cap o el que fos. El problema és que tots aquests governants es van anar enganxant els dits, entre cometes, posant potser la mà amb els mercats financers, amb els mercats econòmics, amb els bancs, i ara són captius de tot aquest entramat on cada vegada hi ha més rics i els pobres hi ha més pobres. Avui mateix en el diari de l'Economista sortia que precisament els rics a Espanya han pujat, que són pràcticament el doble de rics. I quan parlo de rics, parlo de tota la gent que té més de 20 milions de dòlars al banc. Com és possible que en temps de crisi dupliquem la tassa de rics? I a més, el més greu és que el mateix diari econòmic reconeixia que la taxa de pobres, o sigui, que la diferència entre rics i pobres cada vegada era més gran. Per això ens indignem. Cadascú tindrà el seu motiu d'indignació. I per això, a la plaça, quan ens vam manifestar, jo vaig convidar la gent a que pugés i digués el seu motiu d'indignació. I van sortir 30 indignacions de tota la gent que hi havia allí, que estan penjades al Facebook, que estan penjades en un blog per la gent que no té Facebook, i que volem tornar a convocar, doncs, a la gent per continuar amb aquesta lluita, perquè creiem que els polítics han d'estar, però han de fer bé la seva feina. El problema és que no la fan. Potser també és un problema de distància entre els polítics, situats potser massa amunt i la gent del carrer, no? Aquesta falta de comunicació. L'altre dia precisament parlàvem amb un polític d'un partit majoritari a Catalunya, que em deia que dintre del seu partit estaven discutint, va sortir la discussió si els polítics és una professió o no. Perquè abans no era una professió, abans era agafaves una persona de prestigi del poble, reconeguda, amb valors, que es presentava i ell governava. I quan acabava la seva legislatura, o quan volia marxar, o quan senzillament havia perdut la confiança, tornava a la seva antiga feina, doncs eren metges, eren el que fos, eren persones estudioses habitualment. Ara no, ara els polítics pràcticament neixen de cuna política, arriben a ser polítics i no poden marxar de polítics perquè no saben què fer. Bueno, o fas com el Felipe González o l'Aznar, que por los favores que hicieron, pues yo te luego te coloco en el Consejo de Administración de Gas Natural o de Fecsa Endesa. Però això li passa a pocs. Llavors, no sé, per exemple, a l'Hereu li han fotut ha sofert un gran cop i dirà, bueno, pues jo me'n vaig a l'oposició. No, el més lògic seria potser que marxés. Però probablement no s'ha fet una altra cosa. Això és el que diem,
potser es té que governar amb uns altres valors. El problema de la crisi actual és que tenim uns valors massa tous, de que ja no lluitem per allò que van lluitar els nostres pares. Els nostres pares han lluitat per nosaltres i jo no acabo d'entendre com ells també veuen de forma resignada com tot allò per el que van lluitar ara mateix s'enfonsa. I nosaltres, la joventut, potser som els que intentem agafar el relleu, però està tot tan organitzat, tot tan ben tramat, que és difícil poder-se sortir de tota aquesta trama que s'ha muntat. Tu ara comentaves que el dia de la convocatòria de concentració dels indignats aquí a Cardedeu van haver-hi fins a 30 indignacions diferents, mm-hmm. no?, de temes molt diversos. Sí, sí. De quina manera, que és una mica també el problema que es planteja amb problema o no problema, però bueno, els dubtes que es plantegen sobretot amb la concentració de Sol i de Plaça Catalunya, no?, que són les més grosses, conjuguem com tot això, de quina manera podem resumir tot això, tota aquesta indignació, perquè fins ara s'està parlant molt, sembla, ha tingut un impacte i molts polítics també s'han volgut penjar la medalla de que sí, ells també són part d'aquest moviment, però ara què fem? O sigui, ara hem de mostrar que estem indignats. Uh-huh. Què hem de fer? Quin procés hem de seguir? Perquè podem continuar eternament, no?, sí. Indignats. Sí, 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 sí. Lamentablement sí que podem continuar eternament indignats. Jo el que penso que per començar, se'ls ha demanat als indignats que no tenen programa. Vale? Clar, se'ls hi vol posar, se'ls vol encasellar que siguin un partit polític per poder-los atacar. El que no faran els indignats, crec jo, si són intel·ligents o si som intel·ligents, és no hi ha que presentar un memoràndum de què volem fer. Perquè la política fa moltíssims anys que ja porta rodatge i ja pràcticament tot el que es pot proposar ja s'ha proposat. El tema és si hi ha els suficients valors per poder-ho portar a terme. O sigui, per mi la paraula que resumeix el que tenien que fer els polítics és ètica i posar a les persones al centre de la política. Què és el que s'ha perdut? O sigui, un polític amb ètica no fallarà mai. El problema és això, que són captius de potser de valors econòmics, de lobbies empresarials que senzillament governen. Perquè és veritat, tot moviment, tota acció política que tu facis contra un lobby, contra un sector empresarial que sigui majoritari, sempre tindràs una resposta. I aquesta resposta és, si tu em fas això, jo despediré gent. Com vam fer quan el Zapatero va dir que a partir d'ara les receptes només es prescriurien les pastilles justes. El lobby farmacèutic immediatament va sortir i va dir, si feu això, nosaltres despedirem a 10.000, 15.000 persones, perquè clar, nosaltres tenim que tenir els nostres beneficis. Això és anar contra el poble. Són empreses que van contra el poble. I el que crec que jo, que els ciutadans, el que està també manifestant el moviment dels indignats, no tan sols també és els polítics, que crec que són també potser el gran focus que tenen els indignats, sinó també està enfocat a que les persones prenguin responsabilitats amb allò que fan cada dia. O sigui, si les farmacèutiques fan això, doncs escolta, doncs no comprem tants productes farmacèutics, perquè els estem donant cova. Hem de ser els ciutadans els que prenguem una mica el rumb del nostre futur i siguem una mica responsables amb el nostre consum. Vale? Jo, per exemple, ara que venia aquí, abans de venir aquí, mirava el catàleg del Carrefour, hem arribat al catàleg del Carrefour, i veieu uns preus tan baratos que penso, és impossible aconseguir aquests preus baratos aquí en el territori espanyol, i territori català encara menys, que tenim els preus una mica més cars. I si venen de països subdesenvolupats o vies de desenvolupament, a mi que no em venguin la moto, però aquests països en desenvolupament habitualment no tenen drets democràtics, no tenen dret a sindicació dels treballadors, cobren sous miserables o venen d'una cultura treballadora que no és que no els agradi la llibertat, és que el règim, si es volen indignar com nosaltres, aquests sí que van amb porres o porres elèctriques i acaben quatre morts i Santes Pasques, perquè el règim Xina, per exemple, és el país que més mata amb pena de mort del món. Llavors, hem de ser conscients de que si nosaltres comprem productes baratos per necessitat, el que estem fent és condemnar a que hi hagi més atur. Senzillament, o sigui, per mi és la conseqüència. Potser hi haurà gent que no estarà d'acord amb mi perquè diuen que la globalització és fantàstica. Jo sóc crític amb la globalització, hi ha algunes coses que han anat bé i coses que han anat molt malament.
i ja veurem si no en sortirem. Estem parlant de